2020, el món és com un forn. I el plàstic, com les papallones. El plàstic va i torna. I s'envola pels carrers de la ciutat. I s'enganxa a les branques dels arbres. I acaba als femers, on la gent, no tota la gent, alguna gent, el classifica i el separa. I una part, la més gran, la munten en un vaixell. I una tempesta fa que s'envole pels aires i cau a la mar. I el plàstic puja cap al cel. I el cel ja no sembla